Doncs nosaltres el que volem fer ara és bàsicament continuar una miqueta amb una situació que ens agrada força, que és la presentació d'una activitat o d'una sèrie d'activitats que tenen a veure amb el Centre d'Arts Escèniques d'aquí de Terrassa. I el que farem és ja presentar-vos a les tres persones, que han vingut. Deu ser que la programació d'aquest any és una programació força atapeïda, perquè necessitem tres vocals, tres persones que es les expliquin. I ja donem la benvinguda a la Laia Talló, que és la coordinadora del Centre de les Arts. Hola, Laia. També el director del Centre de les Arts, que és el senyor Ramon Rius. Benvingut. I també a la Teresa Marçal, que és la directora de projecte Músics Menuts. Deixeu-me preguntar, el primer de tot, què és això de projecte Músics Menuts? Menuts vol dir petits, petits. Sí, això ja m'ho imaginava. És un projecte que inclou nens de 6 mesos fins a 2 anys i de 2 anys fins a 3, que és la franja que no és tan habitual de fer música. Llavors és un projecte nou que ens fa molta il·lusió presentar-vos. Val. Perquè jo sempre he tingut aquesta discussió, aprofito, Teresa. Sí. Quan ha de començar un nen a estudiar música o a fer música? A la panxa de la seva mare. M'ha agradat aquesta resposta. La seva mare ja li ha de cantar. Sí? I ja l'ha de ballar, ha de fer moltes coses. Però llavors surt el nen i hi ha molts que no els agrada això de la música. Que no els agrada no és cert. A vegades no els hi donem el que ben donat, no? Els nens, abans dels 2 anys, la màxima prioritat seva és el so i tot és descoberta. Si no els agrada és perquè no en sabem prou, jo penso. Molt bé, doncs anem a presentar aquest programa que tenim previst per aquesta temporada, no? Un programa que es farà, que bàsicament està ubicat a la nau Fontanals del Vapor Gran, val? Una nau que és rehabilitada i que ens dona la possibilitat de fer, a través de les seves 14 aules i 2 sales d'actes, moltes activitats. És així. Aquesta és la idea. De fet, la presentació que avui venim a fer és aquest espai, Centre de les Arts Vapor Gran de Terrassa, que és un lloc que ens hi hem posat fa 3-4 mesos amb la idea d'impulsar tot el tema artístic de molts nivells a la nostra ciutat. Per tant, la programació que avui us presentem és una programació a diferents nivells, des dels músics menuts que parlàvem ara amb la Teresa, a altres branques que ara us anirem explicant, que doncs, és com un esclat, en diem, el Centre de les Arts treu fum, perquè de fet la zona fabril i antigament de fàbrica tèxtil, doncs l'hem reconvertida en una fàbrica d'art. I que hi ha moltes propostes que anirem desgranant durant tot aquest curs. Moltes propostes que jo bàsicament he recollit en 3 grans blocs. És així, vosaltres ara me'ls explicareu. Un primer bloc que vosaltres en dieu el workshops i tallers. Laia, no sé, m'ho expliques tu, això? Bueno, aquest bloc, com tu has dit, la programació està en aquests 3 grans blocs. Sí. Ara veurem els altres dos. Sí, els workshops i tallers els tenim una mica estructurats. Hem fet subblocs. I parlem d'arts músic, arts i escena, o sigui, tot lligat amb les arts, dansars, arts salut, i a dins d'aquí doncs, anem englobant diferents tallers que són una mica tastets de cap de setmana, alguns una miqueta més llargs, amb diverses sessions, però és una mica obrir i donar la possibilitat de la gent de fora, que, per exemple, aquest cap de setmana que hi haurà el de claqué, no? Que igual tu no en tens ni idea de... No, ja t'ho dic, jo no en tinc ni idea, de claqué. Que et crida, que et crida i tens la possibilitat de fer un tastet d'això. Llavors, el tema dels tallers i dels workshops, hi ha una oferta destinada a públic diferent, perquè tenim des de tallers com aquest cap de setmana passat, que vam fer el taller de familiar de teatre, que va funcionar molt bé perquè era doncs, activitats, petits esquetxos, cosetes d'interpretació, però pares i nens alhora, a doncs, altres tallers, potser el de claqué a partir de 10 anys, cada un amb un públic destinat i amb professionals. Per tant, una visió molt transversal, molt familiar, no? Que tothom pugui participar, aquí no hi ha edats. Segurament a l'hora d'establir diferents centres d'interès o diferents activitats, sí que aniran adreçades a uns o als altres, però la idea, no? Com a centre global, és que tothom pugui participar-hi. Aquesta és la idea. Ramon? Sí, de fet, la idea va per aquí, és obrir
les arts a la ciutat. No? Nosaltres portem més de 30 anys amb el tema de la música, dintre del SEM, com a escola de música, i ara pensem que havíem de fer un pas endavant perquè la ciutat ens demana això. Hi ha molta gent que ens diu, escolta, és que ens falta això, ens falta allò, i per això aquest buit que nosaltres hem detectat, doncs pensem que ho podem omplir amb aquest gran espai, a més molt emblemàtic que tenim. No? Per tant, aquesta és la idea. Diferents targets, que en diem, de públic, des dels workshops que van a públic més familiar, sí, a les altres línies, si vols t'avanço aquesta altra. Sí, bueno, pots anar cap a la masterclass. Masterclass són, les podríem dir, les més acadèmiques, sí, però en les quals, doncs, hi hauran diferents professionals de la música d'altíssim nivell que fan també un tastet, d'una manera específic, d'una classe magistral a tothom que ho desitgi. La primera, i molt interessant i molt contents que estem de fer-la, és la de Reinald Colom, que és professor de l'escola de trompeta i que amb col·laboració amb la Jazz Cava, doncs muntem també una primera masterclass. I ens deixeu la trompeta i tot? O... Això cadascú ha de venir amb el seu instrument, que pot ser trompeta, pot ser saxo, perquè serà jazz en general. És d'introducció a la tècnica d'improvisació de jazz. Després tenim altres, Anna Lass, que vindrà a fer també de cant. Tenim Nuno Mendes, de música antiga. És a dir, sí, ja ha pensat aquest target a joves, fins i tot professionals, que vulguin conèixer el treball d'aquests professionals. Val, i si encara anem a un target més jove, no?, més infantil, llavors tenim les activitats i els espectacles infantils i familiars, que això potser ens explicarà la Teresa. Sí? Doncs una mica amb aquesta idea, no?, de que encabir tots els públics amb aquestes coses, doncs tots els espectacles familiars, des de titelles hi haurà, formats concerts en família, també pensem en el tema nadons, també lligat a fer concerts per nadons concretament, una mica per arribar a tothom, no?, en aquest centre de les arts, que nosaltres tenim aquesta visió, com tu deies, molt ampla amb aquest aspecte, molt transversal d'arribar al màxim de gent possible. No? Val. Laia, com que tu ets la coordinadora de tot això, és molt difícil coordinar tot això o no ho és de difícil? La veritat és que moltes... Digues que sí. És molt difícil. Ara. No, és que... no, però guanyen les ganes. La veritat és que és un projecte que l'agafem amb moltes ganes i això fa també que els obstacles que puguin anar sortint t'ajudin a anar endavant. No? I suposo que també teniu una xarxa de col·laboradors, no? I que deuen ser com molt importants perquè tot això rulli amb la direcció correcta. Sí, la veritat és que ha sigut uns mesos d'anar fent moltes reunions per anar creant sinergies amb entitats i associacions de Terrassa, que és una mica la idea també, obrir el centre de les arts... L'Ajuntament de Terrassa, per exemple, sí, no? Departament de Cultura... Amb el CAET, amb la gent de, com ha comentat el Ramon, de la Jazz Cava, amb el Tub d'Assaig, Doctor Flor... O sigui, és una mica d'anar establint i creant sinergies i que tothom sàpiga que el centre de les arts està obert a tothom i estem oberts a totes les propostes, inclús suggerències de gent de, doncs mira, fa temps que vull fer un curs, un taller de no sé què i no ho he trobat, doncs nosaltres podem fer-ho. Molt bé. I a més, Ramon, en un moment en què la cultura està com molt a debat, no? És a dir, amb l'IVA cultural, amb tot això que la cultura perilla, fer una proposta d'aquest tipus, sí, sí, déu-n'hi-do, no? Això tothom ens ho comenta, eh? Oi que sí? És curiós. De fet, parlem tots d'un nou paradigma. És a dir, en aquest moment, i això ja quan es va fer el Congrés de Cultura aquí a Terrassa fa un any, el tema principal va ser aquest. Què passa amb el canvi de paradigma, canvi de subvencions? No? En el nostre cas, nosaltres som professionals. Professionals de la música, de les arts, de l'ensenyament, i per tant el tema de subvenció per nosaltres és necessària, però no és imprescindible. No? Nosaltres portem 30 anys que ens hem autofinançat gràcies a la bona feina que hem fet, perquè si no ja no existiríem. Però llavors parlem de quines fonts d'ingressos esteu... El mateix alumnat i el mateix espectacle. Sí. I dona per això? És a dir, tota la gent que encara consum cultura dona per autofinanciar? Ha de donar. De fet, comptem amb el suport principal de l'escola de música, que ens funciona molt bé i que tenim ja molts alumnes que el dia a dia i el mateix espai, doncs amb activitat diària, doncs ja es manté, per entendre'ns. Per tant, tot aquest projecte que presentem és de caps de setmana, sobretot, que és el que, d'alguna manera, no, la mateixa escola no fa activitat. Per tant, doncs sí, demanem i no, de fet, ara
ens agradaria molt poder optar a les subvencions que la Generalitat dona, però no són subvencions condicionants. És a dir, si hi ha la subvenció permetrà... Si el projecte no perilla, si no arriba la subvenció. Permetrà baixar preus d'entrada, però la gestió serà una altra. Però la gestió al dia a dia és una cosa que ja va molt forta. Perquè hi ha moltes ganes, és això que comentava la Laia, hi ha ganes. Molta il·lusió darrere el projecte. I professionalitat, a vegades la il·lusió... Per si mateixa no n'hi ha prou, no? No n'hi ha prou, som professionals i, per tant, anem aquí a fer aquestes propostes. El tema de músics menuts és una cosa nova que també hi havia molta demanda. Ara vaig enrere amb la Teresa, que li vull preguntar. I per això jo dic que val molt la pena perquè és una cosa molt novedosa, que ja fa temps que es fa a Barcelona, però aquí encara, perquè s'ha de fer amb professionals, no pot ser una coseta... El que passa que amb els menuts, Teresa, tenen un ventall de possibilitats i d'activitats esfereïdora, no? Des de les culturals, música i tot això que plantegeu vosaltres, però també esportives i tal. Què els diem a les famílies, als pares, perquè ens portin els nens? Aviam, ara et deixo que facis una mica de màrqueting, ja ho veus, eh? Jo penso que la música, perquè no només treballarem també en tota la globalitat, no només és ensenyar a cantar cançons o a moure'ns en un ritme determinat. Aquí treballes tot d'aspectes psicomotors molt importants pel desenvolupament després del nano. I penso que hi ha molta sensibilitat per part de les famílies quan tenen nadons perquè tots aquests aspectes estiguin, aquests estadis molt ben resolts, per quan arribi l'etapa educativa de llegir, escriure i demés, doncs els nanos estiguin molt ben posats i no hi hagin dificultats. I la música ens ajuda molt en aquestes primeres etapes a treballar tots aquests aspectes de manera lúdica, cantarelles... A mi de petit em deien que la música endreçava els nens. La música estructura el cervell, és veritat, sí, és cert, és veritat. Això, eh? La música t'ajuda a escoltar amb voluntat, a escoltar, bàsicament, a diferenciar-ho del sentir, t'ajuda a concentrar-te, t'ajuda... De fet, hi ha molts estudis ara, en aquest moment, que parlen de la diferència a l'ESMUC mateix. S'ha fet un estudi a l'Oriol Martorell i a l'Escolania i d'altres centres que hi han integrats, de la diferència els nens que estudien música i els nens que no a nivell educatiu. I la veritat, i això es veu, i els mateixos nens ho veuen amb companys seus que no fan música, que són molt... Però diferència cognitiva o diferència amb hàbits d'ordre? Diferència amb hàbits, cognitives, atenció, que són aspectes, a vegades no cal ser només intel·ligent. És a dir, has de tenir tota una sèrie de mecanismes activats perquè tot funcioni. No el més llest arriba més lluny, sinó el que té més habilitats, no?, en alguns aspectes. I la música les dona. El treball en equip, el treball col·laboratiu, l'escolta, l'atenció, el domini motriu, el picar ritmes, l'escoltar... Estàs fent tota una cadena d'aspectes... T'has venut molt bé, t'he deixat un temps, però l'has aprofitat fantàstic. De fet, estem arribant a la part final d'aquesta entrevista i no sé si voleu la Laia, el Ramon o inclús la Teresa, doncs... això, posar un colofón, no?, una part final, i dir-los a les famílies, ei, que estem allà, veniu, i què els hi diem? Jo vull dir això dels menuts, tot això que dèiem, però a més, és per passar-t'ho bé. És establir un altre vincle de comunicació. A basal, suposo que aquí, sempre amb totes les activitats que plantegeu, apareixerà, no? Molt bé. Doncs jo només per acabar, convidar a tothom a que vingui al concert que farem de l'aula de musicals. El diumenge vinent, a les 7 de la tarda. Aquest diumenge, eh? Aquest diumenge 23. Entrada lliure. Entrada lliure. On podrem veure, em sembla que són 6 o 7 alumnes de musicals cantant peces del Rei León, dels Miserables. Hi ha gent, són alumnes que porten més de 10 anys estudiant música i que són els membres de l'aula de musicals del SEM, que col·labora, evidentment, com esteu veient i com és per sort, doncs col·labora amb totes les activitats del Centre de les Arts. Concert gratuït, piano, bateria, guitarra i solistes de primeríssim nivell de les que ens sentirem a parlar ben aviat. Doncs vinga, ja ho sabeu tots vosaltres, aquest diumenge, dia 23, doncs tots cap a aquest concert, que avui ens han vingut a presentar aquest concert i totes les activitats d'aquesta gent que ens ha vingut del Centre de les Arts per Port Gran d'aquí de Terrassa. Moltes gràcies per haver vingut, Laia, Ramon, Teresa. Gràcies a tu. I bé, ens veurem amb alguna d'aquestes activitats, segur. D'acord? És anar amb una secció que jo també per primera vegada presento. Sé que tu i l'Oriol ja porteu llarga vida amb aquesta secció. Exactament. Marc Riera, com estàs? Què tal? Molt bé. Joan Carles, ostres, em sobta tant, no? Però res, no. Ho farem igual, eh? Ho farem igual, i tant. Vale.
Xarxes. Explica'm què és ben bé aquesta secció. Xarxes, evidentment es pot parlar de xarxes en molts sentits diversos, però en aquest cas parlarem de novetats tecnològiques. Novetats tecnològiques, que tenen a veure amb la comunicació, però és que ja se sap que últimament totes les novetats tenen a veure amb elements comunicatius, no? Sí, sí. Abans de tot, m'agradaria recordar que el pacte i el repte que tinc jo en aquesta secció és que alguns dels elements que jo vagi dient, si els acabes utilitzant, m'has de convidar a un vermut de Cloïsa. Jo t'haig de convidar. Sí. Molt bé. Vull dir que... Això no m'ho havies explicat, eh? No. Ni a l'Oriol tampoc m'ho va explicar, això. No, perquè de fet tampoc ho fèiem, però ho farem a partir d'ara. Molt bé. Si et sembla bé. Jo, si al final utilitzo alguna d'aquestes coses que m'explicaràs, jo et dono la meva paraula aquí davant de tothom, que jo et convidaré a aquest vermut de Cloïsa. Farem una foto, posem el hashtag vermut de Cloïsa. Doncs va, comencem. Bé, avui comencem una mica relacionats amb el programa d'avui, que parlàvem de Bambes. Que Bambes, de fet, era una marca, no sé si és bo dir aquesta... Com s'hauria de dir? Sabata esportiva? Sabata esportiva, sí. Bé, doncs en aquest cas, una marca que jo crec que és una mica coneguda, que és Nike, no? Sí, doncs va ser... la més coneguda, no? Potser la més coneguda. El Barça ha fet molt mal amb això. Sí, sí, exacte. Doncs aquesta marca va ser l'encarregada de fer, no sé si... ets fan de Regreso al Futuro, de la pel·lícula? De totes les pel·lícules de la sèrie. Doncs, tot i que t'haig de dir que hi ha alguna que és una mica fluixa, eh? Bueno, això ho discutirem un altre dia. Molt bé. Doncs bé, no sé si els nostres espectadors recordant la segona pel·lícula, que en aquest cas era El Futur, doncs una part de la pel·lícula en El Futur, en aquest cas Nike es va encarregar de fer aquestes Bambes que... Bueno, eren un prototip, eh? Exactament, era un prototip que es cordaven soles. Doncs bé, la marca Nike, ara mateix, aquest any, desenvoluparà aquest sistema i a final d'any, més o menys, podem arribar a veure aquestes Bambes fetes realitat. Jo en sé d'un, que és el meu fill, que estarà content perquè li fa un pal sempre acordar-se les Bambes. Exacte. I a més a més, a la marca, això li anirà molt bé perquè... No sé si saps que últimament estan tornant totes les modes. Vull dir, els 80 sembla que torna a renéixer i ara, aprofitant totes les coses, doncs tornarem a tenir això, no? Molt bé, Bambes que es corden soles. Exacte. També recordar als nostres espectadors que hi han molts fails i molts bulos respecte a la data correcta del futur, de Regreso al Futuro. Que normalment sempre es diu, ja estem en el... No, és 21 d'octubre de 2015, sisplau. Tothom, eh? 21 d'octubre de 2015. Vull dir que falta un any i mig ben bé, eh? Exacte, falta un any i mig encara. Doncs vinga. Però bé, continuem. Ara hi ha coses ja que et vull interessar, eh? Aquí ja comença el meu repte. De fet, t'haig de dir que les Bambes aquestes m'interessen. Exacte. Eh? Doncs el repte queda pendent. Molt bé. Ideum Android. És a dir, parlem moltes vegades de mòbils que porten Android, parlem de tauletes que porten Android, però i de taules? Ideum. Taules. Taules? No, una taula. No la tauleta, no. Una taula com aquesta, inclús més gran. Doncs... Android, Ideum, utilitzant el sistema operatiu d'Android, ha fabricat i ha desenvolupat aquesta taula, que ara mateix podem veure algunes imatges, i que això doncs, pot servir doncs, per posar-ho, per exemple, en els cafès. Sí, el rebedor de casa ja et dic que no m'entra, això. El rebedor de casa no entra, no? Doncs bé, doncs fantàstic, per exemple, per les empreses, per poder fer reunions, fantàstic per jugar a escacs, inclús, o per tocar el piano amb els nens. Vull dir que un gran invent que ara es posarà a la venda ara, el 2014, de 46 polzades i amb un processador que és Intel i7, que déu-n'hi-do, vull dir que... Tira bé la cosa. No, mira, amb aquestes simulacions es veuen això, eh? Es veuen bàsicament amb el sofà, amb la xeslong allà, vull dir, per tenir-ho a casa també hi cap. I els nens, per jugar a l'Angry Birds amb aquest tamany, tela també. Sí. Tindrà un preu aproximat d'uns 7.000 dòlars, vull dir que serà uns 5.500, una cosa així. Molt bé. Però bé. Vull dir, un regal de Reis potent. Un regal de Reis potent. Molt potent. I avui parlarem d'una cosa que a mi m'interessa bastant. Fas por, ara? Em fas molta por. Com a tothom aquí li interessen el tipus de pel·lícules de ciència-ficció, doncs parlem dels cíborgs. Què és un cíborg, no? És a dir... Jo sempre tenia entès que un cíborg era un tipus robot, no? Vull dir, una persona que té mecanismes que pot fer coses dels robots. Exactament. O sigui, exemples de cíborgs cinematogràfics. Robocop, per exemple, Darth Vader, o inclús Eduard Manos Tijeras, que encara que no ho sembli, tenia un component que era mecànic, o tenia un component que era una màquina, i ell, evidentment, era un humà que se li integrava. Però m'estàs dient que a la que tinguem un sol component ja som un cíborg? Exactament. Una persona que tingui un component mecànic és que se m'acudeixen molts exemples. Sí. Ara se'ns podia acudir molts exemples perquè realment la definició d'un cíborg és... Un cíborg és essencialment un sistema home-màquina en el qual els mecanismes de control de la porció humana són modificats externament per medicaments o dispositius de regulació perquè el ser pugui viure en un entorn diferent al normal. Per tant, un cíborg podria ser un familiar meu que tinc, jo, de la meva xicota, que té un bypass.
sense aquest bypass no pot viure. És a dir, que utilitza un sistema mecànic o un sistema tecnològic per poder viure. En aquest cas, aquesta persona és un cíborg. Però hi ha molta discussió on està la línia. Perquè, per exemple, un cíborg pot ser el Joan Carles. Mai, o un cíborg pot ser el... Jo no porto cap element mecànic, ja t'ho dic. No portes cap element mecànic. Tot és natural. Però i de sèrie. Tot és natural i de sèrie. Tot. El que passa que últimament nosaltres utilitzem un element mecànic, que a més el portem durant tot el dia, en el qual l'utilitzem com a memòria. Em parles del mòbil? Et parlo del mòbil. El mòbil és una extensió de la nostra memòria que ens permet doncs, guardar tot tipus de contactes, guardar tot tipus d'agendes... Tots som cíborgs. Ara mateix, on està la línia del que és un cíborg? Clar, clar. Però bé... Interessant. Tenir en compte, sí, de fet es va fer un debat fa poc en unes conferències als Estats Units i parlant sobre aquest tema que no deixa de ser bastant interessant. En aquest cas, com que nosaltres tenim una consciència bastant cinematogràfica del que és un cíborg, doncs parlarem dels primers cíborgs tal i com nosaltres ens els imaginem. En aquest cas, podem veure unes imatges del 1998. El professor de cibernètica de la Universitat de Reading, Kevin Warnick, va ser el primer cíborg... I el tenim. ...tal com nosaltres ens l'imaginem. És a dir, ell es va integrar un xip en el braç i utilitzant els seus estímuls humans podia... l'ordinador interpretava unes senyals. És a dir, ell, per exemple, feia un moviment de braços i, com podem veure aquí, un braç mecànic doncs, li seguia els mateixos moviments. O, és més, ell anava circulant pel departament de la universitat i la màquina sabia on estava en cada moment, no? Que ara és una cosa que ja és relativament normal. Sí. O quan arribava però, i feia... Clar, en el moment en què ho va fer ell, exacte, això no era tan normal. 1998, imagina't. Déu-n'hi-do. I, per exemple, quan entrava en el seu despatx, l'ordinador li engegava el llum i li deia hola, perquè sabia que el braç doncs, havia arribat en el seu lloc. Aquest va ser el primer cas de cíborgs tal com nosaltres ens el plantegem. Aquest home... El pare de la cibernètica. El pare de la cibernètica. Aquest home el que va fer va ser donar el seu cos una mica a la tecnologia, perquè es va fer una operació de 3 hores bastant complicada, amb risc bastant potent de pèrdua de braç, d'una amputació de braç, només per investigar això. I posteriorment va agafar la seva dona i també li va fer una operació similar i es podien comunicar a través d'estímuls fets també amb el braç. De braç a braç i tot per corrents. Exactament. Per tant, diguéssim, el que s'està investigant dels cíborgs últimament és que, diguéssim, aquests estímuls, d'alguna manera, els podem interpretar neuròticament i ens podem doncs, comunicar només amb el cervell. Val. Si ya no sobraba la ropa, tan educados nos miramos primero y no nos faltaba el deseo. Son más listas cuando pasan hambre, brillan más con menos maquillaje y ellas son tan para amores tan perros, la mala fama no me ayuda de nuevo. Demasiados líos ya. Y ellas son tan gatas para amores tan perros, la mala fama no me ayuda de nuevo. Demasiados líos ya. Hacía frío cuando nos conocimos y ya nos sobraba la ropa. Después de algún tiempo viéndonos las caras, no supo ni darme las gracias. Son más listas cuando pasan hambre, brilla más con menos maquillaje. Son tan gatas para amores tan perros, la mala fama no me ayuda de nuevo. Demasiados líos ya.
están perros. La mala fama no me ayuda de nuevo. Demasiados líos ya. Doncs comencem, dèiem, i el sumari ens mostrava una primera entrevista que ja tenim aquí preparada, i tenim els tres components que ens vindran a parlar d'un projecte, que neix fa 3 anys, però que tot just aquest juny, el juny que vindrà, farà 1 any des de la seva obertura. Estem parlant de la Granja d'Aventura Park, val? Un parc d'oci educatiu, fonamentalment, i de lleure, en el qual avui tenim aquí, perquè ens parlin d'ell, les seves tres persones, una mica que ho porten pràcticament tot, ja ho veureu. Perquè tenim a la Maria José López, ella és una de les directores d'aquesta Granja d'Aventura Park. Hola, Maria José. Hola. També tenim a la Nayara Jiménez, ella també és una altra de les persones responsables, per tant, també directora d'aquest centre d'oci. Benvinguda. Bon dia. I el Juan Carlos Martínez, ell també director, val? I em deies que, bueno, tu una mica ets el que t'encarregues també del disseny del parc, d'una mica la persona, el Manitas, que ho arregla pràcticament tot. Benvingut. Okay. Com estàs, Juan Carlos? Benvingut. Doncs parlem una mica d'aquest projecte que en dèieu abans, que és un projecte que neix fa 3 anys, que comenceu a moure coses, papers i tot el que suposa això. D'on parteix aquesta idea? Bueno, una mica va començar una mica condicionat per el terreny, perquè hem de negociar el terreny fa 3 anys per fer una altra feina, però bueno, com va anar aquesta crisi, hem pensat en fer una altra cosa. I va sortir una mica d'aquí la idea. A tots tres ens agrada molt la naturalesa i bueno, els animals i tot això, i vam pensar en fer això. Perquè el terreny aquest ja era vostre, el teníeu, l'heu hagut de llogar, comprar, què heu fet? Bueno, empresarialment està llogat, sí, però en realitat és part del seu pare. Llavors, bueno, això va sorgir una mica la idea, ens agrada molt la natura, i a més, Nayara treballa amb el sector. Llavors, a partir d'aquí, vam desenvolupar una miqueta el... Bueno, vam començar a fer una granja, fer no sé què, fer no sé quanto, i sí, hem arribat a fer... Tot, no? Sí, això que tenim ara. Va, perquè la idea suposo que és una idea oberta a la natura, als animals, a fer tallers... Una mica, Nayara, si vols, sí, ens ho expliques tu. L'objectiu fonamental o els blocs fonamentals que podem trobar en aquest parc, quins serien? A veure, nosaltres tenim 4 zones principals d'activitat. Sempre diem el que remarcaves tu abans, no?, que som un parc d'oci educatiu, per separar-nos una mica de l'oci comú al que estem acostumats. Intentem ser una eina complementària educativa i alhora divertida, no?, per tota la família i els nens. Tenim una zona de tirolines, 2 circuits de miniaventura d'agilitat, reforçats, tots amb xarxa de seguretat, un és per nens d'1 a 3 anys, aproximadament, i un altre de 4 a 12. Una zona de granja on els nens poden interactuar i aprendre dels animals. Una zona d'hort, i després tenim, doncs, zona de pícnic, fem tallers, fem activitats per famílies, fem circuits d'orientació, intentem reforçar molt el contacte amb la natura, que creiem que avui en dia s'havia perdut una mica, no? I també, doncs, ser divertits, no? Ensenyar una mica a les famílies que es pot aprendre passant-s'ho molt bé. Llavors aquí venen, passen tot el dia i van reforçant les activitats segons tenen el temps que tenen. Val, per tant, és un parc que pràcticament està obert tota la setmana, perquè, si no m'equivoco, això voldrà dir que de dilluns a divendres esteu oberts a escoles, no? Propostes per a escoles, sí, de totes les edats, sí? O centrat en unes edats molt concretes? Bueno, intentem ampliar una miqueta més fins a... Infantil i primària, possiblement. Infantil i primària, no? Comencem amb l'ESO. Comenceu amb nens amb joves, sí, no? Sí, amb un cicle superior. Vale, i llavors el dissabte i el diumenge encara continueu oferint... Famílies, col·lectius també, que venen ampes, grups... Moltes festes d'aniversari, sí, que ha sigut una sorpresa per nosaltres realment, o sigui, era un sector que potser no hi vam pensar de començament, i el propi client és el que et va ensenyant, no?, cap on has de tirar. Va demanant coses, sí, no? Sí, sí, realment és així, o sigui, ells t'ensenyen una mica el que volen, el que necessiten, i nosaltres, doncs, el que intentem sobretot és oferir el màxim d'opcions possibles. Val. I arribar-hi a tothom. Val. Juan Carlos, suposo que el manteniment d'un parc d'aquestes característiques deu ser costós. Per exemple, se m'acut, el primer que em ve al cap és els animals, no? Vull dir, sí, has d'estar molt tenir... a sobre, sempre s'ha dit que has d'estar molt a sobre, sí, dels animals. Sí, no tenen vacances, has de tenir molta constància i, bueno, i està per a ells sempre. S'han de donar de menjar i limpiar cada dia, i sempre n'hi ha algú que es posa una mica malalt i has de cuidar, i bueno, és una mica delicat, però bueno,
S'ho porta bé. Val. I una altra pregunta que m'agradaria fer-vos és, vosaltres tres ho feu tot, m'heu dit. Vosaltres encarreguem, sí, per exemple, em deies a Maria José, jo de la part més empresarial o més de gestió, no? Sí. La Nayara s'encarregava més de la part de comercial, comunicació, i el Juan Carlos del manteniment del parc. Però entre els tres ho feu tot o teniu més personal? No, no, tots tres. Vosaltres tres, no? Sí. Bueno, ara sí que comencem a tenir alguna persona, sí, que s'ocupa, que ens ajuda amb el tema, però bueno, bueno, tothom que ens ajuda també fa de tot. O sigui, nosaltres quan hem fet alguna selecció de personal sempre hem dit, o sigui, vens a fer de monitor, però vens a fer de monitor, vens a netejar animals, vens a agafar el telèfon, vens a... És un perfil més ampli, no? Sí, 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 perquè és com, ho volem molt familiar, volem un tracte molt directe amb el client i volem... O sigui, ens agrada molt que quan el client ve i marxa ens diu, hòstia, que sou com si fos una empresa una mica més laboral, un sector més... Que tu ets el jefe però tu treballes, ah, no som jefe ningú. Estàs implicat com, sí, el que més, sí, no? Sí, sí, una cooperativa. Vale. Quina és la resposta que teniu, per exemple, de les escoles? Perquè teniu 7-8 mesos treballant, no? Com valoraríeu el feedback aquest de què us diuen les escoles? Home, la veritat és que fins i tot a vegades dona una mica d'impressió veure l'acceptació tan ràpida que hem tingut en aquest aspecte. Perquè ja et dic, la gent que col·labora amb nosaltres, que treballa amb nosaltres, vale? Perquè realment som un equip, com deia ella, que està creixent, sí, cada mes va creixent, és gent que deixem també que porti molt les seves idees, ho fan molt personal el projecte. No? Nosaltres no ens considerem per res jefe de ningú, saps? O sigui, som companys tots, gent de la que treballa sap més que nosaltres d'activitats per nens, de com han d'estructurar-les, de les idees que han de tenir, i la veritat és que a les escoles això ho noten, no? Noten el carinyo que poses al fer les activitats, l'espai, fins i tot l'hem construït també nosaltres tres, o sigui, vull dir, això és algo que ens dona un toc especial, diferent, i que les escoles quan venen es troben molt ben acollides, troben que tenen espais molt còmodes, molt ben adaptats pels nens, i jo crec que més positiu del que tenim per ara. A més, aquí llegeixo amb la fitxa que m'he preparat del vostre parc, de fet l'altre dia vaig estar tafanejant totes les coses que teniu, que són moltes, i dieu, tenim una opció de parc, una opció de granja, una opció de tirolines que dèieu abans, no? Més d'oci, un hort. No? També teniu un hort, que suposo que és un hort que què? És molt gran, tenim una exposició petita de cada cosa. Però és un hort que quan venen a les escoles amb els nens petits poden entrar i manipular. Sí, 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 poden tafanejar, sí, poden manipular, tenen el seu espai per fer cosetes, i la veritat és que l'hort no pensàvem que tindria tanta acceptació i està tenint molta acceptació. De fet, a les escoles els horts estan fins i tot fent, sí, sí, a les escoles. Sí, sí, es porta per tant, molt. Tenir un lloc com el vostre on es pugui anar a manipular coses, no? i estar... Sí, fem un taller també. Sí, un taller, sí, dedicat al que seria l'hort, no? Sí, sí, sí. De fet, demà tenim una escola que ve a fer un taller de Soc un petit pagès, no? Allà tot intentem també posar una mica de noms que siguin pels nens molt familiars. I és el que et deia abans, nosaltres estem en constant aprenentatge, o sigui, per nosaltres el món de l'hort és una cosa totalment nova, no? En la que ens hem anat involucrant a poc, i bueno, vas creixent, amb l'empresa vas creixent i vas... I teniu algun material de suport didàctic al darrere? És a dir, alguna mena de dossier o alguna cosa que també pugueu fer arribar a les escoles, sí, o que les escoles us demanin, o on estigui tot? Bueno, tenim els monitors que... Bueno, tenim, hi ha una monitora que és pedagoga, hi ha una monitora que és mestra, llavors anem fent aquest dossier educatiu, i el contingut del taller és totalment educatiu i... Sí, bueno, reforça una mica tot el que són les matèries que estudien a l'escola, ens adaptem bastant al currículum escolar, fins i tot hi ha escoles que et demanen, pots reforçar-me les cabretes, perquè som la classe de les cabretes i hem de treballar, doncs aquestes... Exacte, o sigui, fem moltes activitats a mida. Sí, un valor afegit que teniu, veig, que és una mica treballar a la carta, no? Exacte. És a dir, us truca una escola, no? Una família, es diu, per fer un aniversari, voldria, exacte, que el tema fos aquest, i vosaltres, doncs, treballeu sobre el tema i oferiu això, sí, al client, no? Sí, sí, exacte. Està molt bé aquest valor afegit, és fantàstic. Esteu situats a, exactament... Viladecavalls. És Viladecavalls. És Viladecavalls, però no cal que arribis a Viladecavalls. Estem, sí, tot just al costat de Terrassa, de, sí, l'autopista, és un quilòmetre i mig, sí, ben bé, no arriba. Val. I de quina extensió estem parlant, d'aquest parc? Estem parlant de... 32.000 metres. Sí. Déu-n'hi-do, sí. Déu-n'hi-do. Però tenim ocupats una quarta... No, una tercera part. Això vol dir que teniu la possibilitat de créixer de en un coses. Futur. Sí. Bueno, la idea és i està dins del que seria el planning d'empresa, sí, créixer? Sí, sí, sí. Sí? Sí, d'idees, sí, d'il·lusions i de somnis. El que passa que no tenim temps, perdona. Sí, no tenim, sí, temps a fer tantes coses. Però la idea és fer més coses i més activitat per el net.
Molt bé. 8 mesos són pocs mesos per a una empresa, no? Tot i que ja fa 3 anys que li doneu voltes a això. No sé de quina manera podeu plantejar-vos fer d'altres activitats que tinguin relació amb aquest món. És a dir, teniu la granja, teniu l'or, teniu les tirolines. Veieu alguna altra possibilitat de fer altres coses? Perquè espai en teniu, ganes i il·lusió també. Cap a on anirien una mica aquests projectes de futur? No? Jo ho deixaria una mica que vas ampliant segons el que el client sí, demana. Però sempre amb la granja, sí, amb l'or... Sí, sempre està relacionat amb el món de la natura, amb la construcció artesanal, amb el contacte directe amb el client, sempre és això, o sigui, res de coses artificials, perquè això aquí a la ciutat en tenim molt, i jo crec que el que necessitem és una mica tornar a allò d'abans, tornar amb el contacte amb la natura, el contacte amb les persones en si. De fet, hem reciclat molts materials per construir el parc. Val. I tampoc hi ha gaires, no?, per aquí a la vora, a la nostra comarca, no?, que, no. Que sapiguem nosaltres, opcions com aquestes, inclús per el dissabte i el diumenge, no?, que a vegades les has que fer amb els nanos petits, sí, doncs és una molt bona opció, no? I no sé si teniu aquesta sensació de que sou una mica únics a la zona. A veure, jo sempre dic, per costum, que competència no som cap, no?, perquè sempre hi ha gent que fa coses dirigides als nens i al final de tot som companys, més que competidors, perquè no hi ha molta gent que ho fa exactament de les mateixes condicions que el nostre parc, no hi ha una altra. O sigui, en realitat és que cadascú té les seves coses millors, les coses pitjors, però competència sí que sentim que no en tenim, no? I és el que parlàvem. Tenim ganes de fer moltes més coses. De fet, de principi del projecte volíem fer una àrea que era l'àrea verda, que era una mica àrea tecnològica involucrada amb la natura, no? Perquè també som conscients de que a dins de la natura, amb el pas del temps, doncs, també et vas adaptant a les nous temps i a les coses que et demanen també doncs, això, les escoles i els nens. I no vam arribar per pressupost. Realment també molta tasca va lligada una mica al pressupost, que és el que nosaltres ara, a poc a poc, hem d'anar també aconseguint. Perquè la font d'ingressos, bàsicament, és el que puguin pagar les escoles i les famílies que vinguin. Sí, són fons propis. Fons propis. Sempre busques una mica de... col·laboracions, que avui en dia es fa molt, no? Intercanvi per fer publicitat, que és un sector, per exemple, que costa molts calés i que és molt difícil arribar-hi quan estàs començant. Trobes una mica de manca, no?, de recolzament en aquest aspecte. Llavors, bueno, avui en dia la veritat és que amb col·laboracions, intercanvis i això, doncs anem arribant al màxim que podem i esperem créixer molt i poder ofertar més coses. Val. Una pregunta que des del principi de l'entrevista em té una mica copsat, i és tres directors d'un mateix centre. Escolta, us deveu barallar molt, no? O com va això? Bueno, discutim una miqueta, però sempre va bé. Hi ha un que té més la veu cantant, un que dius... No, jo diria que no. Tot és per decisió tripartita, eh? Sí, se parla tot. Tenim la part positiva, que és que som que fora de la feina hi ha una amistat, i hi ha una amistat entre els tres, i cada cop... Bueno, coneixeu ja fa temps. Sí. Som família ja. Llavors, sí, és això. Us coneixeu abans del projecte? Sí, ja us coneixeu. Sí. No és això d'anar a un centre de negocis i buscar un soci per no sé què, o alguna persona que tingui un coneixement de l'àrea tècnica o de l'àrea més... Hem coincidit una miqueta. Molt bé, els mateixos objectius d'aquest projecte i endavant. Sí. Nayara, et deixo 15 segons, perquè tu ets l'encarregada de promocionar aquest parc, no?, de tirar-ho endavant. Doncs escolta, tens 15 segons una càmera, que això està molt bé, perquè els hi diguis a totes les escoles, a totes les famílies, que us vinguin a visitar. Va, aviam com ho fan. Home, jo ja, com he dit a l'entrevista, no, us convido tots a venir a disfrutar del nostre parc. Crec que és un espai on val la pena passar un dia, conèixer més gent, estar en contacte amb animals, i realment crec que és un valor afegit, no?, avui en dia. Llavors, us convido tots, estem a Viladecavalls. I econòmic. Sí, i molt econòmic. Avui en dia també hem intentat, no?, hem fet emprendedoria social, i us convido a conèixer-nos. Doncs molt bé, doncs escolta, jo penso que hem parlat força de la vostra proposta, d'aquesta... Després diuen que no hi ha emprenedors per tirar endavant projectes. Doncs aquí en tenim tres emprenedors que s'han posat la manta al cap, no? I el que han decidit és això, muntar aquest projecte, que ens sembla molt interessant. Gràcies per haver vingut. A vosaltres. Val, que vagi molt bé les vostres il·lusions, que es facin totes, Maria José, Nayara i Juan Carlos. I bé, jo seré el primer que anirem els fills a visitar-ho, Perfecte. Vinga, va. Doncs avui comencem i ho fem amb una persona que ens vindrà a explicar una cosa que passarà demà, una cosa que per nosaltres és molt interessant en aquesta ciutat, perquè és la presentació d'un nou mitjà de comunicació, en aquest cas el NewTi. Ja veurem d'on ha sortit això del NewTi, ens ho explicarà ell. Aquesta persona que hem convidat avui és el president d'aquest nou mitjà, del NewTi. Ell és el Serafí Gasque. Benvingut.
Bon dia. Com estàs? Molt bé. Suposo que nerviós, perquè demà tenim la presentació oficial d'aquest nou mitjà a la ciutat de Terrassa, no? Sí, potser sí, una mica sí, però tampoc no gaire, perquè la veritat és que la gent li està donant molta acollida i això et dona tranquil·litat. De fet, és un nou mitjà que demà es presenta, però que ja està als quioscos i es pot trobar als carrers des del dia 11 de novembre de l'any passat. Correcte, 28 edicions ens avalen. Ja van 28 edicions. Correcte. Perquè recordem que aquest diari surt, de moment, està sortint en edició de dilluns i de divendres. Correcte, en format paper. En format paper, i llavors ara ja podem també trobar-ho en format digital. Online, amb Newti Digital, els 365 dies de l'any, tota la informació de la ciutat i de més. D'on surt la idea de fer un nou mitjà de comunicació? Bueno, això neix des de la necessitat una mica que aquesta ciutat i la comarca en general, des d'uns anys, han anat desapareixent diferents mitjans. Hem de recordar que a principis de segle doncs existien 8 mitjans de comunicació a la ciutat de Terrassa. Doncs des de llavors n'han desaparegut molts. Però creiem que és molt necessari per comunicar aquesta gran ciutat i aquesta gran comarca i posar-la en valor. Posar en valor la cultura, la societat, la universitat, i una miqueta l'esport, el verd que tenim, el nostre entorn tan magnífic que tenim, tot això crec que és important potenciar-ho. A més, Serafí, tutejo, si em, permets, tot això ho feu en català. Correcte. Perquè, clar, aquí a la ciutat disposem d'un altre diari local, no? Que és el diari de Terrassa. De tota la vida. Molt conegut de tota la vida per tothom, no? I ells, de moment, estan en llenguatge castellà i vosaltres heu apostat per la llengua catalana. Tenen la seva línia de negoci, és correcte, es coneix de tota la vida quina és la seva línia de negoci, i a partir d'aquí, doncs, nosaltres hem apostat per crear una línia diferent, que és la nostra llengua, és la nostra cultura, defensant-la i simplement, doncs, amb el llenguatge que ens comunica normalment el 80% de la població terrassenca i vallesana. De fet, he llegit, preparant aquesta entrevista amb tu, he llegit que és veritat que el fil conductor o la llengua vehicular, podríem dir, del diari és el català, però que vosaltres no us tanqueu a fer articles i... Hi ha articles, articles en castellà, i fins i tot en anglès. En anglès, i en algun cas també algun petit breu doncs, ha aparegut en francès, perquè el mercat francès, sobretot a nivell turístic, és un mercat que ens interessa molt. Sí. Si parlem la seva llengua, doncs hi haurà gent doncs, que vincula doncs Terrassa amb tot el tema francès. Això una mica deu respondre a aquesta visió de modernitat, no? De no tancar-nos en una llengua, sinó estar oberts a una mica tot, no? Terrassa s'ha d'obrir més. Terrassa s'ha d'obrir el món. Terrassa té moltes coses, és molt gran, però no és molt gran amb habitants, sinó és molt gran amb estructura, amb persones, en general la societat, i tot això s'ha d'expressar. La grandesa de tot això, no la grandesa de metres quadrats o la grandesa d'habitants, sinó la grandesa de la nostra força. I, per descomptat, que els 896.000 que agrupen tota la comarca del Vallès Occidental, per descomptat, tenen una força encara més gran. I això jo diria que darrere de Collserola i com a segona doncs, comarca exportadora, com a diferents segona ciutat universitària d'aquesta raça, etc., diferents indicadors ens marquen de que podem una mica doncs, conèixer i apreciar més això per explicar-ho fora. També preparant aquesta entrevista, vaig agafar, fixa't tu, el primer diari que va sortir, la primera edició, i veient el primer editorial, que no sé si el vas fer tu, perquè no està signat per ningú, en tot cas està com és Newti. És Newti, parlava molt d'una paraula que a mi m'ha copsat molt i que ara te la vull posar aquí al damunt de la taula, i és la paraula optimisme. Es parlava molt de que voleu ser un mitjà de comunicació optimista, que voleu tractar la notícia d'una manera optimista, que prou ja de pessimismes, de males estroganses, i el que voleu anar és cap a una visió més optimista de les coses. No? Correcte. Com la nostra capçalera ens indica, que molta gent doncs, té una desconeixença i demà serà l'oportunitat doncs, que tindrem d'explicar bé per què aquesta marca, l'optimisme ha d'existir perquè necessitem un canvi. La societat està demanant un canvi. I el Newti, a part de simbolitzar Nova Terrassa, noves tendències, New Tech... Exactament, vol dir nuevos tiempos, new time. New time, aquest és el tema. Però defineix diverses coses, però la més important i la que ens defineix és nous temps. O sigui, aquí hem d'apostar per la nostra línia editorial, que és una línia editorial positiva. O sigui, oblidem una mica els sensacionalismes i ens dediquem a les coses positives i a promoure. El que passa, tallo-se d'ací, perquè clar, la notícia és la notícia. I la notícia, anem a dir, és realista. I si la notícia ens llença cap a una vessant un pessimista, l'hem d'entomar com a pessimista, o no?
Sí, però crec que aquí hem de canviar una mica els rols, i per això diem que tenim una perspectiva diferent de les coses. La nostra perspectiva i la nostra girafa, que és la que ens fa veure les coses des d'una perspectiva diferent, simplement més alta, segur. Més alta, però ni més guapos ni més lletjos, sinó simplement respectant tothom, tota la societat, crec que ens dona una perspectiva de poder veure les coses bones, ens aporten a les coses bones. I per aquest motiu és això. O sigui, l'optimisme, volem reflexar-ho amb New Time i, sobretot, una mica doncs, amb aquesta línia. Val. A més a més, t'has envoltat d'un equip molt jove. Correcte. Crec que també és un valor que has posat a sobre de la taula, no? El jovent. Correcte. La capacitat que tenen els joves per tirar endavant molts projectes i per tirar endavant la ciutat de Terrassa i tot el que ens envolta, també. A part de que jo també em considero molt jove, sobretot, sí, d'acord. Sí, perquè jo, perquè jo devem estar sobre els 20 i escaig. Sí, sí. És això. Sí, sí, correcte, això. Més o menys, més o menys. Doncs considero que aquí sí que molta gent em va dir, ostres, cuidado amb això, no t'equivoquis. Crec que no m'he equivocat, estic convençut, tornaria a fer-ho, tornaré a fer-ho, i crec que els joves estan demostrant doncs, que tenen aquesta visió més global, molt preparats per poder enfocar el que realment s'ha posat en el pla de negoci d'aquest projecte. Clar, perquè a més sempre es parla, no?, que tenim unes generacions molt ben preparades, no? Uh-huh. Amb una, dues, tres carreres, que parlen molt bé idiomes, que dominen molt bé les noves tecnologies, però que no tenen oportunitats. Uh-huh. El New Tea és una bona oportunitat. Jo diria que s'ha donat unes oportunitats. Ells crec que estan encantadíssims i elles ho diran també, perquè entre ells i elles doncs fan un company d'X interessant de prop de les 10 persones, i crec que, encapçalat per la Rosa Sariñena, doncs donen aquest cop, i ella és la que una mica doncs estructura tot l'equip de redacció. Escolta, parlem una miqueta de l'acte aquest que tenim previst per demà a les 7 de la tarda, crec, correcte, al Teatre Principal de Terrassa. Principal, sí, un teatre principal que, bé, deus esperar que estigui ple de gom a gom, no? De moment anem per bon camí. Sí? Sí. Heu fet una xarxa per convidar moltíssima jo gent? Jo diria que ja passem de 250 confirmacions, crec que això ja és, comença a ser doncs, bé, ja omplim, podríem dir que més tota aquella gent que no confirma. Aprofitem doncs, per convidar, perquè al Teatre Principal tenim aquest avantatge de tenir un teatre excel·lent, uh-huh, amb unes equipacions excel·lents, i tenim una cabuda fins a 550 persones. Déu-n'hi-do. Per tant, encara estem a temps de que si la gent s'hi doncs, vol apuntar, doncs ens ho faci saber. I la gent que vol venir, com ho ha de fer, això? Doncs ben senzill. Per telèfon? Per correu electrònic. Correu ens pot enviar un correu a newtea@newtea.cat, sí, i a partir d'aquí doncs, ens envia dient som tres persones amb aquests noms, i a partir d'aquí se'ls assignarà doncs, cadira. Molt bé. No sé si és un secret o un secret a veus, no ho sé, el tipus de presentació que voleu fer, el tipus d'estructura que teniu pensada, si, no sé si és una conferència, si és... No ho sé. Et pregunto i que m'expliquis fins allà on puguis explicar. Et diré que desvetllaré alguna cosa, perquè crec que és interessant. Crec que el presentador serà excepcional, i això no ho dic per res més. Però a part d'això, crec que el més important és que presentem un nou mitjà a la ciutat i a la comarca, sí, i que hem de canviar el xip, perquè les presentacions al final es fan una mica monòtones, no? Una mica avorrides. I com volem ser divertits i alegres, volem que la gent s'enriqueixi. I només hi haurà de parlaments, intentarem que siguin els 10 minutets de rigor o 15. I a partir d'aquí... I cap al final de l'acte, no? I cap al final. Vull dir, però primer ens hem d'enriquir. Primer hem de veure de quina capacitat quina estona ens fan gaudir d'aquell moment. Uh-huh. Crec que les presentacions, també estem al segle XXI, també han d'evolucionar. Un assallat m'ha explicat que portes una personalitat bastant important en el món del coach, en el món del pensament positiu i optimista, no? Uh-huh. No sé si la podem... Jo te la desvetllaré, no tinc cap inconvenient, però primer vull posar en valor que tots són importants. Sí. Perquè també doncs, participa molta gent doncs, del Vallès, doncs, a nivell cultural, associatiu, universitari, però vull posar en valor que tots tenen la mateixa importància, però sí que hi ha una part doncs, per explicar aquesta nostra línia, aquesta que comentaves abans de l'optimisme, uh-huh, del positivisme, que millor que portar un dels, crec, millors, de que ens sabrà definir com el nostre entorn, el que llegim, el que pensem, el que ens trobem pel carrer, el que les persones que ens envolten no intoxiquen. O sigui, no permetre que res ens intoxiqui per poder seguir la línia o els somnis que ens hem plantejat. Uh-huh. Fem una mica de història curta, tres mesos, perquè dius que ho diem des de l'11 de novembre, el diari, uh-huh, està al carrer, la gent el pot adquirir, el pot llegir, uh-huh, el pot fullejar. Quin és una mica el feedback que heu rebut de les persones de la ciutat o de la comarca, no? De dir, no sé, en funció del diari que els hi ha caigut a les mans, com ho veuen, quines crítiques
bones i dolentes, us han arribat. Jo crec que hi ha més crítica constructiva, que aquesta és la que agraïm, i en volem seguir rebent, perquè volem millorar. Per tant, si és crítica constructiva, encantats de rebre-la, i a partir d'aquí el que hem rebut és un feedback molt, molt interessant. Molt interessant. La gent doncs, està descobrint doncs, que llegir les notícies de la ciutat en català és una part que li agrada molt. La gent se sent sensible amb aquest aspecte. Ostres, em sobta, no?, llegir aquestes coses. I sobretot el descobrir coses que realment fins ara estaven una mica doncs, molt planes, molt amb una superfície molt estancada, i que realment doncs, s'han de realçar perquè són una potència, sobretot a fora. S'han parlat més a fora que no pas a l'interior. I per ser els millors ambaixadors de la nostra ciutat i de la nostra comarca, hem de tenir molt coneixement de nosaltres mateixos. Què tenim? Quan siguem coneixedors d'això, anirem presumint del que tenim. No? Jo he tafanejat una miqueta amb les xarxes, no? Del que es diu d'aquest diari, i algunes de les coses que es comenten... anem a les constructives i a les positives. També, eh? Si n'hi ha de negatives... Sí, també... sí, te la diré. Encantats. La tinc preparada, la tinc preparada. No? I les positives diuen que és la gent es posa bastant d'acord en que és un diari molt àgil, molt fresc, fàcil de llegir, amb aquesta visió que tu deies una mica de modernitat i optimisme. No? Vull dir que això és el que jo he recollit. Ho veus igual? Sí, això ens ha arribat, doncs, que hi ha un nivell fresc, i això és gràcies a l'equip que porta tota l'estructura de redacció. No? Per exemple, teniu una secció que es diu New Trends, no? Que és de, bàsicament, de les tendències, de coses que es puguin incorporar, de coses que venen de tot arreu i que allà es puguin... anar a conèixer més les coses innovadores que es fan tant a casa com a fora. Però això és un apartat que encara crec que li queda molt de camí per arribar al nostre objectiu 100, per dir alguna cosa, per objectiu. Encara ens queda molt recorregut per fer en aquest aspecte de noves tendències. Vols que et digui alguna cosa dolenta? M'encantarà, perquè les coses... Dolenta no, vull dir que aquí la veuen com que es pot millorar. Les coses dolentes a vegades són bones, perquè millores l'endemà, si no les saps. Una pregunta que es fa molta gent és el nom. Per què s'ha posat aquest nom de New Tea, no? Com en anglès, com... Es pregunten el nom, no? Que potser no és un nom que cridi l'atenció d'entrada. Perquè és un projecte de cohesió, val? És un projecte inclusiu, perquè si volem ser inclusius i volem projectar-nos al món, un nom català només ens ofereix un espectre, però si el posem en castellà només és un altre, i si el posem en anglès i d'una manera doncs, que és nou, les coses noves ens motiven, i aquest valor d'optimisme doncs, ens dona aquest nom, el New Time. S'ha de dir que la marca, estem molt ben assessorats, no és una marca agafada a l'atzar, està creada per un magnífic amic i una gran persona, que és en Fernando Beltrán. Ell és creador de marques molt conegudes arreu de l'Estat i a nivell internacional, com una d'elles és Amena, vull dir, és el mateix creador de la marca Amena, que tant n'hem sentit a parlar en els seus moments, i la descripció que ell fa d'això, el llarg recorregut d'aquest nom encara està per arribar. Ara és difícil, ara hem de fer un treball de posicionament de marca, l'estem aconseguint, de moment la gent ja el sap pronunciar, New Tea, ja no és New Tea, sinó és New Tea, i això és molt important, i a partir d'aquí... Sí, doncs... perquè molta gent confonia, de fet aquí ho diuen, amb Nou Terrassa, val? Que una és que és tot, és tot, eh? Clar, una mica és el coses, joc aquest que volíeu, no? Perquè, però vosaltres veu néixer del new, de nous temps, del New Time. Nova Terrassa, New Time, nous temps, tendències... New Tech, de tecnologia, noves tendències... N'hi ha moltes exposicions que podem fer, no? Vull dir, jo crec que amb aquesta explicació la gent aquesta ho entendrà. El tema està evolucionant i és una marca de llarg recorregut. No és una marca que de seguida enganxa, sinó que anirà enganxant i es anirà consolidant. Això, en Fernando, cada vegada que ens ha explicat per què aquesta marca ens ha fet el raonament, ens ha fet un raonament de llarg plaç. I crec que està seguint les passes que s'estaven estipulant i de més. Molt bé. Serafí, parlem una mica de futur abans de finalitzar l'entrevista. Quines expectatives us heu generat? Bueno, les expectatives crec que són molt altes. Teniu un competidor. Jo diria que el diari Terrassa, deixem que me'n vagi ara a fer de l'advocat del diable, el diari Terrassa està molt consolidat a la ciutat. Sí, i per molts anys que segueixi. I tu vas, per exemple, a fer un cafè a un bar de la ciutat de Terrassa i veus molta gent que demana pel diari Terrassa. Sí. No? Vull dir que... Bueno, necessitem temps nosaltres de treball. Sí. Aquí, amb els socis que hi col·laborem, i que ens hi hem engrescat amb aquest projecte, que som 5, som una mica variopintos tots, una mica, i això és molt interessant. Veniu de diferents àmbits? Sí, de diferents àmbits, i això també ens fa veure que les coses han de ser ràpides, o sigui, i els canvis s'han de fer ràpids. I crec que en 3 mesos, Déu-n'hi-do el soroll que hem fet.
ara el que ens queda és un... Ara ens toca doncs, encara fer més soroll, però més soroll no amb l'aspecte, sinó que arribem a més societat, no? I ara ens toca aquest tema. Primer tenim una fase, que és consolidar Terrassa, i en segona fase doncs, ens tocarà estructurar doncs, el que és el Vallès, no? Vull dir, tenim dues fases en el pla de negoci i això és el que hem de treballar. Però de moment el més important, que a mi a nosaltres més ens avala i que més ens agrada, és que la gent els està agradant aquest caire fresc, aquest caire amè, amb el tipus de, la tipologia de llenguatge que es fa servir d'aquests joves periodistes, doncs crec que això la gent comença a apreciar-ho. Home, joves periodistes, i a més, que tu parlaves molt bé d'ells, a més, també uns col·laboradors que déu-n'hi-do, eh? Perquè veig que teniu una contra del doctor Flo, sí, que té un nom a la ciutat, no? I que va pintant cares en blanc i negre a la gent. Sí, correcte. Però després, a més, teniu una altra contra, que és més seriosa, és més tranquil·la, no? I feu aquest joc de contrast. És el joc dinàmic entre una persona doncs, que és més periodista, que és, és la Montse Puig, que ella ve del món de l'educació, però el Jordi, que ve del món de la faràndula, clarament, perquè és així, doncs que això i amb el seu nom doncs, d'Ordre Flor, intentar fer unes contres una mica més de... unes més punx i unes més light, no? Intentant anar compensant una cosa i una altra. Perquè creiem que aquestes contres, ara encara no s'està veient un perfil molt definit, però tenen un llarg recorregut i de moment els noms i les persones que han sortit s'estan guanyant una posició a la ciutat, sense ser res un nom important, però són futures promeses. I jo diria que a la llarga doncs, les veurem molt representades. Val, et dono 15 segons perquè em posis tres epígrafs, tres etiquetes al vostre diari. Val, tres etiquetes. El nostre diari és això, això i això. Home, jo diria que és un mitjà de comunicació... Ja m'has dit més de tres paraules, eh? Bueno. Digue'm un tres paraules, va. Doncs és complicat això que em demanes. Ah, l'he posat amb una prova. Explica-ho com vulguis. Com és el vostre mitjà? Jo diria que hem de comunicar, és inclusiu. Inclusiu. Val? Inclusiu. Modern. Sí. I informatiu, perquè és una cosa que, doncs, que hem d'informar, i positiu, perquè ja em permeto posar-ne quatre. I tant, ja està cinc. Eh? Escolta, Serafí, demà anirem tots al Teatre Principal, a les 7 de la tarda, val? En aquesta presentació d'aquest nou mitjà de comunicació, que esperem doncs, que tot el que ens has explicat aquí doncs, ens ho anirem trobant en els propers mesos a la ciutat de Terrassa i després a la comarca, també. Eh? Això mateix. Escolta, moltíssimes gràcies per haver vingut. Gràcies a vosaltres. I fins la propera. Molt bé, gràcies. Que vagi molt bé.